si hago una pregunta. ¿Qué estás estudiando y por qué lo escogiste? Estic estudiant electromecànica en Montlau. Era el meu somni des que era petit. Volia estar mecànica i m'agradava molt el cotxe. I per això, com he tingut l'oportunitat de desenvolupar el meu somni i arribar a un futur millor, per això l'estic estudiant. Yo me cambié a modelaje y diseño 3D porque vi que informática, el primer año estaba bien, me gustaba, pero el segundo año ya vi que no era lo mío. Y cambié a 3D porque hicimos un proyecto en conjunto con los de 3D y me encantó. ¿Qué significa para tú recibir la beca? Necesitaba algunas cosas como pantallas para trabajar yo en mi casa y gracias a la beca pues las he podido obtener. Tindrà la beca és molt important perquè si no tens sense d'esport i la gent que t'ajuda per arribar a un punt on vol arribar, si no hi ha finançament, és una mica llet per arribar on vol. Però si hi ha la gent que t'està ajudant i donant sense d'esport, amb tot això pot ajudar a pujar fins amunt. Dentro de 5 años me veo en una empresa, ya sea de videojuegos o de cualquier cosa, en la sección de modelaje y diseño, haciendo lo que más me gusta, modelar cosas. He estudiat Enginyeria Electrònica de Telecomunicacions a la Universitat de Barcelona i estic al meu quart any. Gràcies a tenir a la beca al meu costat també m'ha ajudat moltíssim a poder trobar les eines per poder afrontar aquests problemes no tant només acadèmics, sinó també com els emocionals que pots trobar al llarg d'una carrera com aquesta. I tu, quins estudis has escollit? He escollit el grau de Psicologia a la Universitat de Barcelona perquè des de petita m'ha agradat molt escoltar la gent i intentar entendre-la i m'agradaria ser la persona que la gent pugui recórrer. I què ha significat per tu la beca? No ha sigut només un ajut econòmic, que també ha sigut molt important al llarg de la carrera, sinó també una formació constant per donar-te les eines per afrontar tot el que seria la carrera i la vida d'una manera molt més guiada i no tan complicada com seria si no hagués tingut aquesta ajuda. Ha sigut una gran oportunitat. Estic segura que l'aprofitaré i sé que no molta gent té aquest tipus d'oportunitat i estic segura que l'aprofitaré molt. D'aquí 5 anys crec que ja m'agradaria haver trobat el meu lloc al món laboral i si no és així, haver explorat una mica aquest món de la tecnologia. El programa de beques d'Aigües de Barcelona crea oportunitats educatives i desenvolupa el talent de joves brillants però amb recursos econòmics limitats. Amb aquest programa, Aigües de Barcelona referma el seu compromís amb els joves i el seu desenvolupament, ajudant-los a convertir-se en professionals competents i agents de canvi social.